Un estiu de música. Això és el que han preparat des de la Corporació Musical pels més menuts de la Pobla que podran acudir a l'escola d'estiu. És una manera divertida de fer música i d'acostar-se a la música. Cada dia, de 9 a 2 del mes de juliol, els xiquets podran acudir a la corporació per aprendre música d'una forma molt lúdica. I serà en dos quinzenes. Tenim des del 28 de juny al 14 de juliol i del 15 de juliol al 30 de juliol. Poden elegir una quinzena a l'altra o tot el mes sencer. Seria un preu de 150 una quinzena, 150 euros, i 270 el mes sencer, en un 10% de descompte a l'alumnat amb germans. A més de la música, han preparat moltes més activitats pels xiquets que puguen passar un estiu divertit. Volem fer i combinar activitats lúdiques i formatives, que primerament que els xiquets se ho passen bé perquè estan en estiu i han de disfrutar. Entonces, anem a fer esport, eixirem al pati, eixides a l'entorn, preparem unes gincanes, tots els dies tindran el seu ratet de divertir-se. I al mateix temps, aquestes activitats formatives que no tenen que saber música, agafarem a xiquets a partir de 5 anys. Però no passa res si mai han estat relacionats amb la música o amb un instrument. La idea és que no sàpiguen tampoc instrument, però sí que poden fer cant, faran baix i coreografies, també faran expressió rítmica i també farem aquestes classes d'instrument, individual i grupal. En les classes d'instrument, els xiquets que tinguin instrument tocaran instrument i els que no tinguin instrument els deixarem instruments de xicoteta percussió i podran participar també d'aquestes classes d'instrument i del grup. Això sí, amb totes les mesures anti-Covid per divertir-se, però de forma segura. Fent tot l'any les classes, i totes les classes ja estem habituats a prendre aquestes mesures de tenir en compte la pandèmia i el que sí, seria és agrupar els xiquets per edats i mai un màxim de 12 alumnes per cada grup. Tots els interessats poden passar per la Corporació Musical o entrar en la pàgina web per poder inscriure's o demanar informació de cara a aquest estiu ple de música i diversió.